El Badalona rep aquest diumenge l'Espanyol B, actual líder del grup tercer amb 6 punts. Els de Raúl Longhi han passat per sobre de dos dels conjunts que han baixat de la Liga Adelante, el Nàstic i el Villarreal B. El tècnic escapulat, Albert Cámara, analitza el rival d'aquesta setmana i parla sobre la situació de l'Oriola. La sensació bones perquè portem dos partits que l'equip, sobretot aquí que el primer partit va competir molt bé i l'altre dia que fora de València van tenir les nostres opcions. Sí que no va ser el partit d'aquí del Cullà, però l'equip va estar fins al final, per això vam poder empatar. O sigui, les sensacions bones, a més, una setmana bona, recuperem efectius, recuperem a Javi Moreno i a Canario, llavors comptem amb tota la plantilla i això és un problema agradable per mi. Un rival molt complicat, ho has dit tu, no és un filial atípic, és un filial atípic, en el plan que és un equip que té jugadors molt veteranos i que a més de jugar molt bé a futbol és un equip que apreta molt. No és casualitat que hagi guanyat tots els partits i a més de dos rivals que han baixat de categoria, de segona A, o sigui que ens trobarem un equip que jugarà molt bé a futbol i que a més ens apretarà molt. Un camp petit, si no estem molt concentrats i molt ficats des del principi, doncs serà complicat, serà un partit molt complicat per nosaltres. Doncs jo crec que si a tothom que quan, entre cometes, l'acabem, doncs tenim algun toque, jo crec que algú ha fet una cagada i bastant gran, perquè començar una competició i ara tenir-la que, diguéssim, que adulterà, doncs no crec que sigui el més adient. Ja en el seu moment va passar, crec que en el bàsquet amb el Obradoiro hi va tenir que passar una temporada perquè després poder-lo readmetre. No sé quina serà la solució, si té raó l'Oriola serà qüestió que li donin, però jo crec que algú ha ficat la pota fins al fons. L'afició que es donarà cita al centenari espera veure la mateixa versió de l'equip que el dia del debut en Lliga contra l'Alcoià. Gabri i el capità Jordi Ferrón expliquen quines són les seves sensacions de cara al partit i analitzen la trajectòria del Badalona aquest any. Nosotros estamos con muchas ganas, el punto que sacamos el otro día yo creo que fue muy importante y yo creo que esta semana aquí sacando los 3 puntos pienso que nos vamos a posicionar en la zona ya alta de la tabla como estamos y yo creo que moralmente para el equipo y para la afición y todo yo creo que será muy importante. La verdad que sí, estoy muy contento. El año pasado no pasé una buena etapa en Eibar, no me dieron muchas oportunidades y estoy teniendo la confianza del entrenador, que creo que es muy importante y de momento estoy muy contento. Me gustaría como poco meter 10, pero ya sabemos que es difícil, he tenido pocas oportunidades la verdad para marcar, pero yo creo que poco a poco nos vamos conociendo más y creo que irá funcionando todo mejor. Ganes de fer un partit maco contra un filial que a sobre va dalt de tot i amb ganes de medir-se un bon equip i de tornar a fer un partit a casa, que jo crec que l'últim va ser molt bo. Content, al principi jo crec que tots al començament de l'estiu estàvem una mica preocupats del que podia arribar a ser el Badalona, però jo crec que s'han fet les coses ràpids, s'han fet bé i hem aconseguit fer un equip que jo crec que més competitiu del que potser al principi es podia pensar tothom. De moment està funcionant tot molt bé, ell també, els jugadors nous molt bé, els més veteranos també molt bé, i això s'està notant, no? Crec que la pretemporada va ser molt bona, la Lliga fins a aquest moment està sent molt bona, l'equip està sent molt competitiu i hem de seguir amb aquesta línia. Jo crec que aquesta línia, sobretot en aquests primers partits, per ser un projecte nou, a l'agafar confiança i continuar aconseguint resultats així positius, ens vindrà molt bé per poder seguir treballant amb la tranquil·litat que estem treballant. Amb Javi Moreno i Canario ja recuperats dels seus problemes físics, els escapulats buscaran seguir en zona de play-off a costa d'un filial blanc i blau que s'ha reforçat amb homes molt experimentats. En cas de guanyar, el Badalona faria un dels millors inicis de Lliga que es recorden en els últims anys.